Ja hi tornem a ser, ens haureu de disculpar, problemes tècnics han interromput la gravació, o més ben dit, la transmissió en directe d'aquesta especial, però ara ja hi tornem a ser. Fa uns instants conversàvem amb un dels integrants de l'Àliga, el Francesc Rivero. Per què? Doncs perquè l'element fa 25 anys que ha estat recuperat, incorporat al seguici. Amb ell hem pogut recuperar també algunes anècdotes d'aquesta veterana trajectòria, una trajectòria agraïda, una trajectòria en què ara sí s'hi senten consolidats i molt i molt estimats, no només per la canalla, sinó per tota la ciutat. I ara ja veiem que els següents en fer la seva incorporació en el carrer de la Festa seran els xiquets de Reus. Abans hem pogut conversar una estona amb un dels seus components. Això vol dir que, gent, la festa s'acaba, com a mínim aquesta part de la festa. Aquesta part de la festa s'acaba, però nosaltres ens hi quedarem en directe i volem que vosaltres també ens seu costat fins llavors. Som a reusdigital.cat, al Facebook de reusdigital.cat, però recordeu demà un altre especial, en aquest cas en el Facebook de la nova ràdio, la ràdio de proximitat de la capital del Baix Camp. Dit això, hem vist doncs ja diverses actuacions, de fet les hem vist totes, hem pogut conversar amb el regidor de Cultura del Consistori de la capital del Baix Camp, el senyor Daniel Requesens. Amb ell hem pogut compartir impressions, valorar experiències i sobretot avaluar quina ha estat l'acollida, en aquest cas bona, afortunadament bona, per part de la ciutadania del model festiu proposat enguany. I ja ho veieu. Ho veieu cap al fons, que l'Àliga ja s'està començant a preparar per entrar. Mentrestant, ja veiem també aquí plantats en escena, esperant que arribi el seu torn, els xiquets de Reus. 40 anys, es diu aviat, consolidats com una de les colles de referència del nostre país, dels Països Catalans. 40 anys no es fan cada dia, evidentment, per tant, per endavant, resten mesos de celebració, en què, en definitiva, el que volem és tornar a veure'ls actuar amb normalitat. Ja ens ho han dit, no volem córrer, però evidentment tenim moltes i moltes ganes de tornar a recuperar carrer, de tornar a la plaça, de tornar a competir, de tornar a retrobar-nos. En definitiva, això és del que es tracta. I un cop haguem vist l'actuació dels xiquets, que serà breu, com mana el protocol d'aquesta festa, arribarà el torn de l'Àliga i l'Àliga posarà el punt i final en aquesta celebració que, recordeu, demà encara tindrà diversos passis. Per tant, si teniu entrades i no podreu venir demà, si us plau, feu el que us han demanat algun dels components del seguici. Doneu-les. Si us plau, cediu-les a qui pugui aprofitar la festa, perquè la festa bé s'ho val. I si teniu sort i a última hora trobeu que hi ha algun forat, doncs també agafeu les entrades, que a més a més són de franc, i així podeu gaudir uns instants de la festa major. D'una festa major esplèndida, diferent, no és la que voldríem, és la que tenim, però oida, no està gens malament. Per tant, ara sí, ja ho veieu, ho veureu de seguida, com els xiquets de Reus fan la seva entrada al carrer de la festa, entre els aplaudiments dels assistents, que segueixen la música, segueixen les gralles, segueixen l'acompanyament musical dels xiquets. 40 anys a Castells, des de la capital del Baix Camp i per tots els Països Catalans, en directe des del Parc de la Festa, des del carrer de la Festa, a reusdigital.cat i a la nova ràdio. Els xiquets ja són al seu lloc, per tant, és d'esperar que de seguida comenci la seva actuació. De fet, encara veiem que qui els precedeix, és a dir, el cos de bastoners de l'Orfeó Reusenc, encara és al carrer de la Festa, oferint un dels seus balls. Ara, de fet, ja són a la part superior del carrer de la Festa. És d'esperar, per tant, com hem dit fa uns instants, que de seguida comenci l'actuació dels xiquets de Reus, que comença a ser l'inici del final, perquè després ja arribarà l'Àliga i amb això haurem de posar el punt i final en aquesta ballada de festa. Comencem a veure també que potser hi ha hagut famílies que potser amb canalla i potser per la calor que fa, perquè està sent un dilluns molt i molt calorós, han decidit anar-se'n, perquè estem veient que ja hi ha alguns forats, més que abans, més que no pas fa uns minuts, a la graderia d'aquest carrer de la festa. Però el cas és que encara hi ha bon ambient. Thank you.
els xiquets conversen entre ells, estan organitzant-se, estan preparant-se per la seva actuació. Hi havia moltíssimes ganes arreu de tornar a veure els xiquets en acció, i més tractant-se de la Festa Major, tractant-se dels dies més importants de l'any per tot reusenc i tot reusenca, és a dir, els dies de Sant Pere. Doncs vinga, que això comença ara sí, s'estan començant a preparar, hi ha moltíssima emoció al carrer de la festa, teníem moltíssimes ganes de tornar a veure en acció els xiquets, i és una molt bona senyal tornar-los a veure en acció, perquè això vol dir que a poc recuperem la normalitat, que a poc deixem enrere la pandèmia, i que en definitiva els castells persisteixen, els castells aguanten a Reus, i que els xiquets celebraran en actiu els 40 anys de trajectòria a l'abast de la ciutat i del territori. Estem veient, doncs, com l'actuació dels xiquets consisteix en l'aixecament simultani de tres pilars. Ja ho veieu, aguanten ferms, evidentment, és clar que sí. Podeu comprovar, a més, com els integrants de la colla segueixen les mesures de seguretat contra la Covid. Els castellers i castelleres van amb la mascareta preceptiva. I ara sí, vinga, som-hi, vinga, amunt, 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 amunt. I això ja ho tenim. Aplaudiments del carrer de la festa, és clar que sí. Hem aixecat els pilars i ara és el moment de desmuntar. De descarregar, més ben dit. Doncs vinga, que ja ho tenim. Ovació pels xiquets, esclar que sí, ben merescuda. Han tornat a actuar, han tornat a la Festa Major, han tornat, en definitiva, a fer el que més els agrada fer. Castells! És de debò un instant molt i molt i molt i molt emocionant. És un instant molt emocionant, perquè tots els reusencs, totes les reusenques han patit de valent els efectes de la Covid, però instants com aquests fan que tot valgui la pena, que hi hagi esperança, esclar que sí, que ens facin pensar que d'aquestes ens sortirem, que la cultura és segura, que la cultura és essencial, que Sant Pere, en definitiva, és dels dies més bonics de l'any. És d'esperar que ara els xiquets de Reus vagin més amunt del carrer de la festa per fer exactament el mateix que han fet aquí, on ens hem pogut ubicar nosaltres, els companys de Reus Digital i de la nova ràdio, és a dir, poder oferir una nova actuació per la part superior, pel cap del carrer. Guaiteu-los com piquen de mans, com canten, com salten, estan contents. Evidentment, esclar que sí, han tornat i ho fan ni més ni menys que celebraran 40 anys. Doncs gent, ara això sí que es comença a acabar. Veiem que l'Àliga fa la seva entrada al carrer de la festa. Un dels moments també més esperats, un dels moments més celebrats. Mireu com balla l'Àliga. És una molt bona notícia que l'aturada per la Covid no hagi pas fet que l'Àliga perdi el ritme. L'Àliga balla, balla i balla, i molt bé.
que no més satisfactori que veure l'Àliga ballar, remenant tan bé com ho sap fer, és veure els seus acompanyants. Fixeu-vos quines cares de felicitat que fan tots. S'ho estan passant pipa. No n'hi ha per menys. L'Àliga ha tornat. Ja ho veieu, té corda per estona l'Àliga. Té moltes i moltes ganes de ballar. Som-hi! Déu-n'hi-do! Quin final de festa més bonic. Hem vist el ball de l'Àliga. Aquí teniu el portador. Déu-n'hi-do quin esforç, Déu-n'hi-do. Quin ball ens ha brindat. I que contents que estan tots els integrants de l'element perquè han tornat al carrer, perquè celebren 25 anys i perquè, en definitiva, han pogut contribuir a la celebració d'aquesta festa major de Sant Pere 2021. Mentre, ja ho veieu, al cap del carrer, allò que dèiem, els xiquets han repetit els pilars, els han aixecat i ara els començaran a descarregar. I l'Àliga, que no en té prou, i torna. Aplaudiments al carrer de la festa, pel ball de l'Àliga, que no s'atura, que té ganes i ganes de gresca, perquè reusenc, reusenques, és Sant Pere. Malgrat tot, és Sant Pere. Vinga, que això s'anima! Molt bé! El segon ball de l'Àliga de Reus al carrer de la festa. Esperem que n'hi hagi un altre, com a mínim un altre. Perquè, en tot cas, un cop l'Àliga pari de ballar, la festa s'haurà acabat. Serà el moment per viure els altres actes de la nit. Abans el repassàvem, tindreu nit de marxa a la Palma, tindrem l'ofici de completes a la Prioral. En definitiva, diverses maneres de poder viure la festa major de Reus. Ja ho veieu, l'Àliga és incombustible. No vol deixar de ballar. L'ocasió s'ho val.
som-hi, som-hi, som-hi! El treball de l'àliga, i més aquí hem de vigilar perquè el portador anava comprovant com l'Espardenya se n'anava deslligant, però per sort ho ha pogut aguantar perfectament. Doncs va, que amb una mica de sort encara podrem veure, qui sap si ara ja sí, l'últim ball de l'àliga de Reus, al cap del carrer de la Festa. Ens hi hem posat cap a les 7 en directe a través de Facebook, a reusdigital.cat i també a la nova ràdio per viure amb tots vosaltres aquesta especial, aquesta passada del seguici al carrer de la Festa, una carpa instal·lada al parc de la Festa amb motiu precisament de la Festa Major de Sant Pere. Aquí hem vist concerts, aquí hem vist actes lúdics, culturals, i el passat diumenge hi vam veure el seguici festiu petit. Doncs ara ha estat el torn del gran. I demà se'n tornem, i que és Sant Pere, i això no s'atura. És espectacular. Quina festassa, gràcies a l'Àliga de Reus. Els xiquets d'en peu saltant, seguint el ritme del ball de l'Àliga, tot el carrer de la Festa saltant, picant de mans, passant-s'ho bé, en definitiva gaudint del Sant Pere, potser no com voldríem, però com toca, com mana l'estat actual de les coses. Però i què, tot i així, ja ho veieu, l'Àliga balla, l'Àliga regna, l'Àliga sedueix. Sí, senyor! Quin final de festa més i més agraït. Ha estat fantàstic veure l'Àliga ballar d'aquesta manera, només com ho sap fer, i veure també com tot el carrer de la Festa picava, ballava, bramava, en definitiva, s'ho passava pipa amb aquest element del seguici, que recordem-ho, enguany fa 25 anys. Gràcies a l'esforç col·lectiu d'uns quants veïns que van decidir recuperar aquest element, mirar d'incorporar-lo al seguici, i que han aconseguit que esdevingui una icona local. Ja ho podeu veure, hi ha moltíssimes, moltíssimes ganes de festa a Reus. Ah!
seguim en directe des del carrer de la Festa Reus Digital.cat, a la nova ràdio de Reus, seguint les evolucions, seguint els balls de l'Àliga, perquè la gent no se'n vol anar. I com que la gent no vol marxar, ara saluda, ara sí. Ara saluda el respectable, tota la gentada que ha vingut fins al Parc de la Festa per gaudir d'aquesta i altres actuacions del Seguici. Hem vist balls, hem vist els nans, hem vist la Molassa, hem vist els gegants, hem vist el Carrasclet, i tot plegat ha estat preciós. I ara fixeu-vos-hi, al carrer de la Festa canta pel feliç aniversari de l'Àliga. 25 anys, és clar que sí, i per 25 més com a mínim. Doncs ara per megafonia sí que anuncien la fi d'aquesta festa. Per tant, serà el moment, ara sí, de posar el punt i final a aquesta transmissió en directe que hem fet els companys de reusdigital.cat i de la nova ràdio, en directe al Facebook del diari. No patiu, però, de seguida podreu recuperar-la i de seguida podreu llegir la crònica amb galeria fotogràfica inclosa al diari, a reusdigital.cat. De cara a demà, la cita és a les 7 de la tarda, aproximadament, en directe des de la Prioral, a través del Facebook de la nova ràdio. Viurem en directe amb tots vosaltres, estimats amics, lectors i oients, la solemne processó de Sant Pere. Per part nostra, això ha estat tot. Rebeu una cordial salutació de l'equip que ha fet possible aquest programa. Un programa dirigit per Marià Arbonès, realitzat per David Fernández amb la producció d'Alba Cartanyà i d'Adrià de les Heres, i qui s'ha encarregat de la gestió a les xarxes socials ha estat el Iago Moreno, un servidor, Marc Busquets. S'acomiada a tots vosaltres, gràcies per fer-nos costat, molt bona festa major, i abans que se m'oblidi, un especial record per a algú que ens va donar molt de suport en anteriors transmissions com aquestes. El nostre estimat i enyorat Bartolomé Pluma. Et trobem a faltar, t'estimem, t'enyorem, gràcies pel suport que ens vas donar. Ara sí, molt bona festa major a tothom. Visca Reus i visca Sant Pere. Que vagi molt bé. Adéu. 5, 6, 8.